Ei, molt bones i benvinguts, Nakamas, soc en Mugi i bé, avui us porto una altra teoria absurda de les meves que avui tractarà sobre la confirmació de que l'Usopp i en Soeking són dues persones diferents. Dit tot això, comencem! Està clar que aquests dos bons amics són dues persones diferents, perquè quan l'Usopp, a la taulada del Puffing Tom, va decidir no col·laborar en el rescat de la Nico Robin, va trucar en Soeking per al cargol ràdio i li va explicar tot. Llavors, en Soeking, que en aquell moment estava a l'illa Punteria, es va teletransportar i amb l'arma Kabuto va catapultar l'Usopp cap a Waterset. També comentar que en el moment que en Ruffy estava a punt de ser derrotat per en Lucci, que va aparèixer l'Usopp per motivar en Ruffy, va ser perquè en Soeking, a l'aconseguir el títol del rei dels tiradors, va obtenir una tècnica que seria una barreja de teletransportació, intercanvi de cos i també la fruita Mane Mane d'en Mr. 2. Vamos allà, com quan fas alioli i remenes allà, perquè quedi tot ben barrejadet, doncs el mateix. Seria aquesta gran i èpica supertècnica. Finalment, comentar que quan va aparèixer a Thriller Bark, quan va aparèixer en Soeking a Thriller Bark, va ser perquè des del cor, curiosament on s'ubica l'illa Punteria, va percebre que l'Usopp estava en greu perill. I pum, va aparèixer i el va salvar. Si després de tot això encara us feu la gran pregunta de com coi es van conèixer en Soeking i l'Usopp, és fàcil, els pares són col·legues des de sempre. Dit tot això, ja estaríem per avui, ja estaria la teoria exposada i explicada. Jo crec que si no us ha quedat lo suficient clar amb tots els arguments que us he donat, feu-vos-ho mirar, si us plau. Vull dir, aneu en Chopper, aviam que us doni un tractament o alguna cosa, aunque jo aniria millor anant en Hiruluk. I no, que està mort, pobre. També, deixeu aquí en els comentaris el que penseu, si ja esteu segurs d'aquesta confirmació que us he fet, perquè més que una teoria és una confirmació, ja us acaba de convèncer, què penseu al respecte, la vostra opinió, per fer una mica de feedback com sempre. També, com sempre, aquí a la caixeta d'informació us deixo el meu Twitter, que vaig informant sobre coses del canal i comparteixo coses de One Piece que em donen la gana. També la pàgina web on tenen tots els episodis que es van doblar al català de One Piece. També la pàgina web on pengen el manga de One Piece en català, i també s'agrairia un like si us ha agradat el vídeo. Si no us ha agradat també podeu deixar-li, i compartint i fent difusió del canal si realment us agrada i voleu que algú més el vegi. Dit tot això, a rebre, Nakamas, fins la propera. De totes maneres, em podeu deslligar el què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo.